Com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, capital de Catalunya, és important poder comparèixer per denunciar els fets gravíssims que estem vivint avui a la nostra ciutat i arreu del país. És gravíssim, és inaudit en democràcia el fet de que s'estiguin fent escorcolls de les institucions catalanes, que s'estiguin produint detencions de diversos càrrecs públics, que s'estiguin entrant a seus de partits, i tot per motius polítics. És més, tot perquè el govern de l'Estat ha estat incapaç de donar resposta política a una demanda democràtica que surt no dels partits, sinó del conjunt de la ciutadania de Catalunya. Per tant, denunciar uns fets que són gravíssims, insisteixo, sense precedents en democràcia i que clarament atempten contra la sobirania de Catalunya i les seves institucions. Per això, em sembla important sortir com a alcaldessa de la capital de Catalunya per dir que aquest Ajuntament està al costat de les institucions catalanes, al costat del govern, en defensa de l'autogovern de Catalunya i de les seves institucions. També saludar les manifestacions que s'estan fent a la nostra ciutat, agrair a les entitats sobiranistes i a les entitats socials en general, que ara acaben de fer una roda de premsa, agrair la unitat d'acció del conjunt de les entitats socials de la nostra ciutat, que estan convocant també i afavorint aquestes mobilitzacions, perquè la situació d'atac als drets i les llibertats fonamentals és tan greu que és necessari que ens mobilitzem, com de fet està fent ja la ciutadania. Per això agraïm i saludem les mobilitzacions que s'estan fent a la nostra ciutat i agraïm i saludem també el to amb el que s'estan fent aquestes mobilitzacions. Agraïm el to pacífic, el to cívic i sobretot demanem que el conjunt de la ciutadania segueixi mobilitzant-se perquè és necessari, però que ho faci en aquest mateix to sense caure en cap provocació. També demanar al govern de l'Estat i al president Rajoy que rectifiqui, que sempre és temps de rectificar, que rectifiqui, que aturi aquesta deriva repressora, que aturi aquesta judicialització de la política, que retorni l'autogovern a les institucions catalanes i que obri una via de diàleg i de negociació política. En democràcia sempre és temps per escoltar, sempre és temps per dialogar, sempre és temps per la negociació política. El senyor Rajoy ha de veure que l'estratègia que ha seguit fins ara, lluny d'aturar les demandes legítimes del poble de Catalunya, el que han fet és animar aquestes demandes i cohesionar el poble de Catalunya. I el senyor Rajoy ha de saber que si persisteix en aquesta estratègia absolutament autoritària, el que trobarà és un poble català més unit que mai en la seva diversitat, que ens trobarà al front, que ens trobarà defensant les demandes legítimes dels catalans i catalanes i les seves institucions. Per tant, s'equivoca el senyor Rajoy si creu que amb aquesta estratègia el poble de Catalunya i les seves institucions tindrem por. Al contrari, més convençuts que mai, sortirem al carrer units per defensar els drets i les llibertats que tant han costat de conquerir els nostres pares i els nostres avis i àvies. I també dir-li al senyor Rajoy que s'equivoca no només si creu que aquesta estratègia funcionarà a Catalunya, sinó al conjunt de l'Estat. S'estan convocant ja també manifestacions a Madrid i altres ciutats de l'Estat. Com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, capital de Catalunya, agrair aquestes convocatòries de solidaritat a Madrid i altres ciutats de l'Estat, perquè precisament quan s'ataquen els drets i les llibertats fonamentals, s'ataquen els drets i les llibertats fonamentals de tots els demòcrates, al marge de les posicions polítiques que puguin tenir en un tema o en un altre. Perquè efectivament avui no estem ja en una qüestió de si independència sí o no, estem en una qüestió de defensar les institucions democràtiques que ens hem donat per vies democràtiques i avui, al marge de qui sigui independentista i qui no ho sigui,
tot el catalanisme hem d'estar més units que mai en la defensa de l'autogovern de Catalunya i de les seves institucions. Per això estarem amatents a les convocatòries que hi pugui haver i, evidentment, defensarem que hi hagin convocatòries unitàries del conjunt del catalanisme per defensar l'autogovern de Catalunya, les seves institucions i, evidentment, les legítimes aspiracions del poble de Catalunya sempre per les vies democràtiques, tal com s'han expressat fins ara.